Bon dia. Bon dia a tothom. Bon dia a la gent que està dalt de l'escenari que tenim el privilegi de donar la cara per un grup humà incomparable. Bon dia a aquells que consideraven que Castelló era un problema perquè ens han forçat a fer les coses millor. I avui puc compareixer davant de vosaltres dient que encapçale el millor equip possible per a la ciutat de Castelló. No només perquè és plural, no només perquè és transversal, no només perquè és un grup de gent molt preparada i compromesa, no només perquè és la llista que ha triat la gent, sinó sobretot perquè m'ha aconseguit que siga un equip cohesionat i alegre. Compromís a Castelló torna a somriure. Bon dia també a aquelles persones que van creure que Castelló no era un problema, sinó una oportunitat per a Compromís i per al país, perquè teníeu raó. Castelló va ser la primera de les grans ciutats on el valencianisme progressista va tindre la representació. Fa quatre anys vam aconseguir el millor resultat de la nostra història, percentualment i en nombre de vots. I d'ací a dos mesos anem a fer un salt quantitatiu. Anem a donar la gran sorpresa del país. Tindrem un grup municipal on estaran representades totes les sensibilitats de compromís un grup municipal que es renovarà per adició de noves persones, noves capacitats, noves aptituds, noves formes de fer i de dir, i tot això es sumarà a l'experiència que podem aportar a l'Ibrancal i jo mateix. Hem construït un grup dissenyat per a governar, i per a governar l'experiència és un plus. Soc Enric Nom de Déu i vull ser alcalde de Castelló. Vull ser el primer alcalde valencianista de la ciutat de Castelló. No hi ha vergonya en l'ambició de voler ser si s'és conscient que no optes a un càrrec sinó a un encàrrec, a l'encàrrec de gestionar les il·lusions i les esperances de la gent que et tria. No hi ha vergonya en l'ambició de voler ser si ho fas com part d'un equip i de la mà de la gent, si ho fas amb un programa fet des de la sinceritat i el rigor. Sé que és una enorme responsabilitat i no em fa por. Sé que tindrem molts ulls mirant-nos i no m'amaguem. Sé que no serà senzill i això m'empeny i em convida a esforçar-me més. La governabilitat d'una ciutat és una tasca compartida. Un cap de llista pot sumar o pot restar, però les eleccions les guanyen els equips i nosaltres tenim un equip excel·lent amb Bali, amb Enric, amb Verònica, amb Ignasi, amb Baida, amb Vicent, amb Pablo, amb Anna, amb Inés i amb desenes de persones que treballen cada dia a les sectorials, que ens representen als districtes, als Consells de Participació. Tinc, tenim el convenciment que la societat i el país es canvia i es construeix des dels pobles, des dels ajuntaments. Tinc Tenim el convenciment que des dels ajuntaments podem fer polítiques que transformen les realitats. Ens mou eixa ambició de canvi i la sensatesa i el rigor, lluny de resultar un llast, és precisament el que dona credibilitat al nostre missatge. I som plenament conscients que Castelló forma part d'un país. Un país expoliat, insultat, humiliat, saquejat i estafat per dirigents innobles. I de la mateixa manera que les ciutats són les persones, el país són els seus pobles. I el camp i els canvis que el país reclama no seran possibles si en paral·lel no guanyem el país, poble a poble, ciutat a ciutat. I això és cosa de tots nosaltres. Però tampoc no serà possible governar les ciutats sense el suport de la Generalitat. I així, si Mònica em permet fer-ho públic, vam compartir una conversa en WhatsApp en novembre, ho vaig mirar l'altre dia, en el que jo li dia «Mònica, quan sigui alcalde, jo aniré al Palau de la Generalitat a reclamar-te inversions per al meu poble». Va contestar «Uf, que bonic seria». <laughs> doncs avui comença aquest camí, el camí del canvi amable. I per aquesta tasca, feixuga, Mònica, presidenta, t'enviem des de Castelló el millor d'entre nosaltres. Avicem Marçà. No només... no només perquè Castelló s'havia de fer perdonar en el país haver-vos enviat Alberto Fabra, sinó perquè creiem fermament en la necessitat de fer el millor equip així i allà. Ens miren molts ulls. Hi ha molta gent que vol que fracassem, però hi ha molta gent, moltes persones, amb noms, amb ulls, amb esperances, que han dispositat en nosaltres la seva il·lusió. No podem fallar-los. El pregó del meu poble diu, ja el dia és arribat. Bon dia, compromís. Bon dia Castelló, bon dia País Valencià. Ui, comença una nova era, torna a somriure. Bon dia.